Fa molt i molt de temps, el cel i la terra eren un tot. Solsament hi regnava el silenci. A l'altiplà celestial, anomenat Takahama no Hara, van sorgir-hi 3 divinitats. Ame no Minaka Nushi no Kami, Takami Musubi no Kami i Kami Musubi no Kami. El temps anava passant. La terra encara era jove i no s'havia solidificat. Semblava talment una massa d'oli flotant a la deriva, com una medusa perduda enmig del mar. Un dia, com si un matoll de joncs sorgís enmig d'un estany, nasqué el déu Umashi Ashikabi Hikoji no Kami i el déu Ame no Toko Tachi no Kami. Ningú no sap encara la seva forma original. Aquestes 5 divinitats ocupaven un lloc molt especial entre els déus celestials. Poc després van néixer un seguit de divinitats i en alguns casos anaven de 2 en 2. Kuni no Toko Tachi no Kami, Toyokumo no Kami, Uhijini no Kami junt amb la seva germana Suhishini no Kami, Tsunoguchi no Kami i després la seva germana Ikuguchi no Kami, Ootonoji no Kami i la seva germana Ootonobe no Kami, Omodaru no Kami amb la seva germana Ayakashikone no Kami. I finalment els germans Izanagi no Kami i la seva germana Izanami no Kami. A partir d'ara direm Izanagi i Izanami. I així va ser com es formà les 7 generacions de l'era dels déus. A partir d'aquest moment, els déus es van reunir i varen encomanar a Izanagi i a Izanami la tasca d'ordenar aquella massa d'oli sense forma i solidificar-la. Els van donar una alabarda, que és una llança amb punta de destral plena de gemes precioses, i des de dalt del pont flotant celestial van començar a remoure aquella massa espessa. El moviment en girar l'alabarda va produir el so, i just a la punta s'hi solidificà una gota, que més tard es convertiria en una illa. Un cop tenien terra ferma, els 2 germans van baixar a la terra i van tenir fills, molts fills. Alguns un xic estranys, amb moltes cares, en forma de cap gros. Però no entrarem en més detalls. Aquests fills són totes les illes que avui en dia formen l'arxipèlag del Japó. Un cop feta la Terra, van començar a engendrar déus que serien els guardians de tot tipus de fenòmens de la naturalesa. El vent, el foc, l'aigua, la terra... Però la seva felicitat va arribar a la seva fi. Quan Izanami donà a llum al déu del foc, es cremà els genitals i morí. Izanagi, molt trist i desesperat, va decidir que aniria a buscar-la al món dels morts. I així ho va fer. Inicià el viatge cap al país de les tenebres, anomenat Yomi. Allà, descobrí que Izanami ja no era com ell la coneixia. Després d'una persecució per part d'ella, Izanagi tornà a la seva llar. Seguidament, es purificà amb l'aigua del riu Tachibana, ritual molt típic de la religió sintoista. I tot d'un plegat, Izanagi donà a llum a una pila de fills. Un dels fills va néixer del seu nas i es digué Takehaya Susano. Un altre nasqué del seu ull dret i es va dir Tsukuyomi. I per últim, del seu ull esquerre nasqué una filla. Ella es va dir Amaterasu. Així doncs, el déu Izanagi va decidir repartir el seu regne amb els seus 3 fills. A Susano el va fer el rei dels mars i oceans. A Tsukuyomi el feu déu de la nit. I a la seva estimada filla Amaterasu la va convertir en la deessa del sol. Però ja van estar tots d'acord amb el repartiment? Van començar els malentesos. Susano no estava d'acord amb el repartiment del seu pare. Envejava a la seva germana i va ser així com li va declarar la guerra. Ell li va fer la vida impossible, però Amaterasu sempre el perdonava. I fou el detonant quan Susano matà la filadora celestial d'Amaterasu. Dolguda pel mal que li feu al seu germà, s'amagà dins d'una cova per tancar-se i no sortir mai més. Però què passava si Amaterasu es tancava dins la cova?
que no hi hauria la llum del sol i els dies passarien a ser nits eternes. Així doncs, el sol deixà de brillar i les tenebres van envair tot el país. Els déus suplicaren a Amaterasu que sortís de la cova, però ella s'hi va negar. I vet aquí que els déus van decidir acabar amb aquella situació. Van ordenar reunir tot un munt de galls per fer-los cantar a la vegada. També van ordenar posar un mirall davant de l'entrada a la cova. Allà hi havia una roca enorme que Amaterasu posà perquè ningú hi pogués entrar i veure-la. I ara què? Ara, que comenci la festa! Tots començaren a cantar, a ballar, a cridar, a riure, a fer gresca i xerinola. Amaterasu escoltava com tots els déus es divertien. Oh, quina deessa més bonica! Sí, és tan maca com Amaterasu. Amaterasu ho va sentir. Qui deu ser? La curiositat va fer que Amaterasu traiés la roca per veure de qui estaven parlant. I just en sortir, va veure en el mirall el seu propi reflex. I és clar que n'era de bonica. La resta dels déus van aprofitar per tancar la cova a fi de que Amaterasu no es pogués tornar a amagar. I així fou com el sol de la deessa Amaterasu brillà per sempre més a dalt del cel. I diu la història que tot això només fou el començament de molts més relats mitològics. Però bé, això és tot per avui. I conte contat, l'aventura ja s'ha acabat.